Posar en l'agenda de les administracions públiques una situació preocupant, l'aparició d'una nova classe social, els treballadors pobres, també coneguts com a precariat. Aquest és l'objectiu del Consell Comarcal del Vallès Occidental, que des de fa temps treballa per establir un salari mínim de 15.000 euros bruts anuals, 1.071 euros mensuals i 14 pagues per a tots els treballadors públics i també per als de les empreses que contractin com a proveïdores de serveis. El Consell Comarcal predica amb l'exemple i els primers treballadors que s'han beneficiat d'aquest llindar han estat els del Servei d'Atenció Domiciliària, Servei de Transport Escolar i Control d'Accessos. Ara pretenen que tots els ajuntaments de la comarca incorporin aquesta clàusula a les seves licitacions i concursos públics. Els alcaldes i alcaldesses van aprovar establir aquest salari mínim fa un any i aquest dijous el Consell ha celebrat una jornada, Salaris de Ciutat, Impacte i Aplicació, per fer visible el problema i aportar-hi solucions. Des de les administracions entenem que hem de ser exemplars i que per tant no hem de fomentar un model de recuperació econòmica que estigui basada en la devaluació salarial dels treballadors i treballadores, i hem de ser capaços de poder fixar unes condicions laborals i econòmiques, doncs, que almenys puguin assegurar la subsistència dels treballadors. Jiménez explica també que les dades macroeconòmiques indiquen que hem sortit de la crisi, però les condicions dels treballadors són més precàries. El 22% de la població de la comarca viu en situació de pobresa i el 27% dels treballadors tenen uns ingressos inferiors als 12.000 euros anuals. A més, el 87% dels contractes del 2017 eren temporals, la meitat d'ells inferiors a un mes. Per sortir d'aquest model d'ocupació precària que ens ha deixat la crisi, diuen que cal que aquest salari mínim comarcal s'inclogui també en les negociacions dels convenis col·lectius i en el pacte per la segona reindustrialització de la comarca.